En el decurs d'aquesta sessió començarem per aquests poetes espontanis. Després recitarem alguns poetes que ens heu demanat, però que no recitareu vosaltres, heu preferit que ho faci gent de l'equip de PDM, poesia, dansa i música. Si disposem de temps, mirarem de fer alguna cosa d'aprenentatge, d'alguns trucs, de com parlar, de com perdre la por, com respirar. Introduirem un poeta, en aquest cas és un poeta nostre, català, de Mitjou, i ens el recitaran l'Anna i en Llorenç, i després passarem a l'espectacle, música, dansa, de poemes del temps. Niño, déjame que vaya. Cuando vengan los gitanos te encontrarán sobre el yunque, con los ojillos cerrados. Huye luna, luna, mona que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor almidonado. Bon sembrador del lleure, tenaç per al diner. Un home, si pot ser, que no defugi el seu cantó més femení. Un home de veritat. Cruza pronto los palmares, no hagas alto en las posadas. Mira que tus huellas huellan, siete ladrones de fama. Y todas esas manos, decirme me marcho, me voy. El próximo mes regreso. No sé cuánto tiempo, pero vuelvo. ¿Sabes? Tengo que volver. África. La panxa, seguim. I a ser possible que sentim per les cames i ens arribi els dits dels peus. Que difícil. Tenim aquí, aguantem un moment, i ara ho anem traient des de baix cap dalt. Traient, aspirant com a boca. Fins que allà, perquè no puguem més.